I vostè per què ha vingut? Diu, mama, jo he vingut per l'anunci. Allà posava, ben clar posava, inútil presentar-se sense referències. Vaya mamà, la que treballava era ma mare, la mare. Ma mama sí que treballava, treballava en una drogueria, allò de les drogues, i la mama li diu, quiero colgate, i la mare li diu, pues yo estrangulate y matate. I que estava, i va vendre vaig d'un tio, i diu, escolta, que vostès tenen cavalls? Diu, pues clar que tenim cavall, i ma mama diu, clar que tenim cavall, tenim un cavall pura sangre, però no el podem vendre perquè va molt diner, i va tenir... Home, però, home, mira, aquest cavall va guanyar el Gran Premi d'Alemanya, aquest cavall és capaç de caminar 50 quilòmetres, no cansa, ni bufa, ni res, quasi no menja, una màquina, tu, i bueno, en realitat tampoc és nostre, un tio que em va deixar, diu, si treu 1.000 euros, doncs mira, bueno, va, doncs porta el cavall. I li ven el cavall a aquest senyor, i el senyor, cap d'una setmana, diu, escolta, aquest cavall, si no té dents, aquest cavall va coix, està tot el dia dormint, no menja, no camina, no tira. I diu ma mare, escolta, tio, així no vendràs el cavall, Diu, bueno, pues dona'm alguna perquè el cavall tiri. Diu, pues mira, tinc aquí un supositori, d'aquest color, aquest vermells, que tu li fots el supositori pel puesto que posa el supositori i el cavall fa una màquina, tu. Sí, però aquest cavall, no és el cavall, no, però aquest cavall, mira, tinc aquests negres que em van dir que aquests són hiperpotents, són uns que venen d'allà d'Alemanya, que són supositoris boníssims. Bueno, vale. A la setmana ve l'home i de què? T'ha caminat a cavall? Diu, no, si m'ha caminat. Li van posar el supositori vermell i van tindre que posar-me jo el negre per agafar-lo. Bueno, ja he explicat la meva vida, que m'estic enrotllant molt. Vaig a fer una mica de cançoneta del Peret, que he vist que us agrada això de la música. Així abocava la vida el meu pare, el mig amic, i el pobre que li comprava se'n quedava ben lluït. I el vol deixar enredar per un gitano eixerit